Televisió Sant Cugat Vallès 1 col·labora amb petits músics del món en el projecte Birimangwe, una cançó per Malawi. Un projecte solidari en el que més d'una dotzena d'escoles de Sant Cugat, Rubí i Cerdanyola canten una cançó popular africana i realitzen diverses activitats de sensibilització i cooperació amb escoles de Malawi. Hola, som l'escola 25 de setembre de Rubí i us presentem la cançó de Malawi que es titula Go, Go, Timayenda, Go. Go, Go, Timayenda, Go. Sí, ens en recordem? Traiem la veu cap en fora, com si volguéssim fer un forat a la paret i amb una mica més somrients potser també, perquè és una cançó alegre, val? No cal que estigueu tan seriosos, ens deixem portar per la música, val? Go!